Sí, la veritat que nosaltres el que volíem eren els 3 punts, però no ha pogut ser, però bueno, queden dos partits i hem d'anar a Miranda pels 3 punts i després aquí a casa guanyar Getafe i ja està. Tenim que pensar que queden 6 punts. Clar que se pot, sí. Jo crec que sumant els dos partits 6 punts, o sigui, els dos partits els 3 punts, estem salvats segur. Bueno, pues la veritat que són moments difícils, però com sempre ens aixecarem i demà ja començarem a preparar el partit de Miranda. Sí, això és l'únic punt negatiu que tenim, però jo crec que guanyant els 6 partits segurament estarem salvats. Clar que hi creu, sí. No hem deixat de creure i seguirem creient.